podria contar un acudit. És curtet, però se n'heu a riure molt. Resulta que hi havia una vegada dos ratolins que fugien d'un gat. I els ratolins assustats, un ratolí dels dos diu: "Wow, wow!" I el gat s'espanta i se'n va. I un ratolí diu a l'altre: "T'adones de l'importància d'aprendre idiomes?" Deixa d'acudits, que ja estan preparats els artistes de la pròxima actuació. Però com vas vestida? Què vas actuar? Tu també? Bé, tot és possible. Però si ara van actuar els xiquets de la pròxima actuació. Tu